Després de publicar reculls de contes, l'escriptor Jordi Puntí ha publicat la seva primera novel·la sota el títol Maletes perdudes. Puntí ens porta una història on quatre germans que viuen en diferents països es troben al cap dels anys i descobreixen que són fills del mateix pare. Jo espero que hi trobi una novel·la que el faci entrar en una època amb uns personatges que tingui ganes de llegir, que tingui ganes de quedar-s'hi. O sigui, que gairebé et diré més, que és més important el viatge que fas al llarg de la novel·la que el final. Tot i que el final és important, perquè s'hi revelen una sèrie de qüestions que has estat esperant al llarg de tot el llibre, però el que a mi m'agrada és la idea que el lector pugi al camió, al Pegaso, que és el que porta els camioners, i s'hi senti còmode i pugui fer tot aquest viatge per diferents punts d'Europa, amb moltes aventures, amb molts personatges. És una qüestió de focalitzar. Tu tens un tronc central i més aviat el que fas és tallar totes les branques que van sortint d'aquest tronc perquè et despistarien i et portarien cap a llocs que no t'interessen, mentre que la novel·la és tot el contrari. O sigui, intentes que de tronc no n'hi hagi un, sinó n'hi hagi uns quants, i que a més tot el que surt ho promociones, les branques, les històries secundàries, un personatge que potser comença com algú molt petit però el fas créixer, que penses que t'ajuda a donar atmosfera i t'ajuda a donar ambient en la història, i al mateix temps les històries paral·leles molt sovint afegeixen argument i afegeixen emoció, afegeixen tensió al que tu t'interessa, que és la història principal, no? D'una banda, hi ha un protagonista en absència, que és el pare en Gabriel, que és aquest home que durant els anys 60 i 70 portava un camió de mudances per Europa i va deixar quatre fills, però no hi és, ha desaparegut. Llavors, els altres protagonistes són els Cristòfols, que són els quatre germans que es retroben, són fills del mateix pare, d'en Gabriel, però de quatre mares diferents, i es retroben, es coneixen per primera vegada quan ja són grans, quan tenen 30 anys, i en aquell moment comencen a buscar el pare. Buscar el pare per ells vol dir jugar, perquè tots els jocs que no van fer quan eren petits, perquè no estaven junts i no es coneixien, els fan de grans. Què fan? Doncs es disfressen, investiguen, fan d'espies, van amunt i avall, entren en biblioteques, busquen gent, entrevisten, i tot això per ells és un joc que al mateix temps els permet conèixer a si mateixos sobre com era la vida quan eren petits i conèixer aquesta peripècia del pare des de que va néixer i va anar a parar en un orfenat i després va començar a treballar amb les mudances fins que va desaparèixer. I tot aquest procés, diguem-ne, narrat pels quatre germans, fa que el lector necessita saber el mateix que els narradors. Per tant, és com un viatge paral·lel, saps? Els quatre germans que et van explicant la història i, d'alguna manera, tu, com a lector, acabes sent un dels germans, també. Hi ha una voluntat d'explicar, d'una banda, què significa avui dia ser jove, diguem, perquè els Cristòfols en realitat tenen tots 30 anys i són de diferents punts d'Europa, per tant, tenen referents culturals diferents, però també, sobretot, el contrast amb la vida del pare i amb què era als anys 70 viure a Barcelona, sota el franquisme, a més unes condicions de treballador gairebé esclavitzat, que és la gent de les mudances, i que era per ells, quan sortien a fora amb el camió, de cop descobrien una Europa que no tenia res a veure, perquè era l'Europa del maig del 68 a París, dels hippies, de l'estiu de l'amor a Londres, de l'escola de Frankfurt, de les revolucions d'esquerres a Alemanya, no? O sigui, combinar tot això per poder donar una perspectiva diferent. Doncs, i a més amb aquest punt d'ironia que és que mentre els intel·lectuals d'aquí lluitaven i els costava molt per trobar llibres i tal, i per poder tenir un accés a la cultura europea, tres camioners, sense cap voluntat especial de connexió amb la cultura, agafaven un camió, sortien a fora i descobrien un altre món, i de cop, doncs, també amb un punt de tipisme, perquè, esclar, no deixaven de ser aquests camioners, això d'obrers, que des del punt de vista dels estudiants universitaris era el màxim, no? Un obrer sota el franquisme era un heroi per sistema, no? Llavors, ells no se senten herois, al contrari, més aviat jo he escrit una novel·la d'antiherois, no? Però, en canvi, sí que hi ha aquesta cosa de dir, bueno, és que quan arribes a un lloc i de cop els estudiants t'idolatren, doncs te n'aprofites, no? I com te n'aprofites? Doncs des d'un punt de vista sexual, de relacions, de conèixer gent, no? De passar-s'ho bé. Mai poses coses de tu directament, no és una novel·la autobiogràfica, però és bastant inevitable que hi acabis posant en els personatges, sobretot en els Cristòfols, que tenen la mateixa edat, coses teves, no? Llavors, per exemple, jo recordo
hi ha tot un passatge del Cristòfol, que és l'anglès, que viu a Anglaterra, que jo li he donat molt tot el que eren els gustos musicals. De fet, el faig néixer el mateix dia que vaig néixer jo, tot i que després em va bé per qüestions de calendari de la història, també. Però sí que és una mica, dir, els referents que té aquesta persona són molt semblants als que tinc jo, no? Musicals, de lectures, també. I llavors, amb altres coses, clar, jo sóc fill únic, són tots fill únics, per tant, sí que en algun moment, gairebé inconscientment, els hi acabes donant reflexions que tu has fet sobre el fet de ser fill únic, o records de quan ets petit i quan et sents sol, o quan estàs jugant tot sol perquè t'inventes personatges per passar el temps. Tot això ho acabes posant en la novel·la, tot i que no és una novel·la autobiogràfica, perquè, vull dir, què fas? Expliques el que coneixes, inventes a partir del que coneixes. Home, estilísticament penso que aquí hi ha una evolució. He buscat ser més clar. Diguem-ne, en el segon llibre, sobretot Animals Tristos, hi havia una voluntat de treballar molt l'estil i fins i tot de provar, a veure fins on pots portar la frase. I a vegades, i aquí en canvi, hi ha un pes més important de la història, del que expliques acabi manant sobre la manera d'explicar-ho. I és veritat que hi ha un esforç estilístic, però al mateix temps és un esforç per fer-ho assequible, perquè tothom hi pugui arribar, perquè a mi m'interessava molt que aquesta història arribés a compte més gent millor, no? Que la gent s'hi pogués sentir identificada i entendre aquestes vides dels anys 70 des d'avui dia, no? Descodificar-les des del present. I llavors, jo crec que hi ha, per mi sempre escriure és trobar una veu. Cada llibre et demana una manera d'escriure i et demana un exercici, no? I, diguem-ne, quan veig els llibres veig una evolució en aquest exercici, no? I trobar la veu en aquest llibre ha sigut potser una mica més fàcil que en d'altres.